Vols participar a l'Enllaça't? Sí? Estem fent aquesta parada pels 40 anys del Mercat de Sant Salvador, ¿vale? Llavors es tracta que tens tot de paraules que responen a 4 preguntes, preguntes que estan relacionades amb l'activitat al mercat, ¿vale? Per exemple, per tu anar al mercat és... Jo abans he fet la meva prova i ha sigut humanitzar l'acte de comprar, ¿vale? Doncs mira, des de l'Ajuntament de Vilafranca ens van demanar que dinamitzéssim activitats aquí al mercat, ja que va fer el desembre 40 anys. I teníem aquesta en ment perquè creiem que és una activitat interactiva on hi pot participar tothom que compri al mercat. També és una activitat reflexiva, perquè et pares a pensar el per què vens a comprar al mercat, per què és important per tu que els mercats segueixin vius, què no s'ha de perdre, no? Llavors, és una activitat on hi ha unes preguntes i tu les respons amb un fil que et anirà guiant per les paraules que tu creus que responen millor aquestes preguntes. A la meva visita al mercat mai hi falta... Les verdures fresques. Vale. Doncs això també ho tenim per aquí, verdura. Mira. La finalitat és teixir un quadre amb totes les respostes de la gent que avui passi per aquí al Mercat de Sant Salvador. Amb la família també hi és. Amb la família? Doncs amb la família. I aquí acabaria el teu fil, la teva aportació. Doncs les 4 preguntes que hem escollit per a aquesta activitat, la primera és, per tu anar al mercat és, i aquí hi ha diferents respostes com humanitzar l'acte de comprar, és proximitat, és producte fresc, La segona seria l'activitat al mercat ha de seguir viva per, i aquí hi ha respostes com per la cultura, pels somriures, per les converses. Després tenim la tercera pregunta que diu a la meva visita al mercat mai hi falta, i aquí doncs, tu pots respondre des de llegums, el pa, la carn, el producte fresc, I després la quarta és jo vaig al mercat i aquí hi ha una àmplia gamma de respostes, com per exemple al migdia, per ocasions especials, al cap de setmana, pels somriures. Hi ha diferents respostes que cadascú se sentirà més còmode amb una o amb una altra. La idea és que farem una foto de record i segurament les penjarem a les xarxes socials, però és un plafó que ens agrada donar-li diferents vides perquè creiem que és això, reflexiu, interactiu i a la vegada motivador. Doncs el Mercat Sant Salvador ha fet 40 anys des que es va inaugurar i aleshores hem anat fent una sèrie d'actes i avui i la setmana que ve fem els darrers actes d'aquest 40è aniversari. Avui fem aquest acte Enllaça't i la setmana que ve farem tallers de cuina de mercat amb en Sintètic i Caram Caram. Si la gent s'interessa, doncs ara estan responent les 4 preguntes i quan acabin els hi farem omplir una butlleta on deixen el seu nom, cognom i telèfon i llavors poden participar en els esmorzars de forquilla que estem sortejant d'aquí a la paradeta. Doncs a mi m'ha agradat molt, ahir ho vaig veure per les xarxes socials, que les noies de Caram Caram feien aquesta celebració del 40è aniversari del Mercat de Sant Salvador i dic, ostres, m'agradaria participar perquè, no sé, han fet una activitat xula, divertida per la gent i una mica crec que ens fa que tots nosaltres siguem conscients de que hem de mantenir el producte de proximitat, els mercats i tot això. Per això he vingut. Molt bé. Doncs gràcies per participar. Per mi, aquesta activitat Enllaça't del Mercat de Sant Salvador recull 4 preguntes que ens hem de fer, jo crec, totes les persones que anem a comprar al mercat. I té més de 50 respostes possibles, de les quals segurament ens n'hem deixat moltes, però ja només això et fa pensar quantes coses passen al mercat i no ens les hem de perdre. Així que jo estic supercontenta avui d'estar aquí al Mercat de Sant Salvador per poder fer reflexionar la gent que passi avui per aquí. Bueno, és entretingut, hi ha respostes molt variades, està ben plantejat i mirant una mica les preguntes, les respostes, poses a pensar i mires què sents, què experimentes anant al mercat i és entretingut, està bastant bé. Doncs avui fem aquesta activitat d'Enllaça't amb Caram Caram perquè ens semblava que era una manera de fer un homenatge a aquests 40 anys del mercat. Caram Caram, elles són expertes en temes de promoció
enogastronòmica, sobretot de productes del territori, per tant, que millor que un mercat per promocionar aquests productes del territori. I a més, amb aquesta activitat el que volíem era una mica això, fer pensar a la gent totes aquestes coses que pot tenir un mercat que potser no té una gran superfície, que dèiem abans, la part aquesta social, venir a fer petar la xerrada, a passejar-se pel mercat, veure quins productes hi ha, comprar d'aquí, comprar d'allà, etc. Aquest mercat es va inaugurar juntament amb el Mercat de la Pelegrina, es van fer els dos mercats municipals, una a cada punta de Vilafranca, a més teníem el Mercat de la Carn al centre, i al Mercat Sant Salvador, a més, l'any 2001 es va fer una reforma integral. Llavors, en aquesta reforma integral el que es va fer és que una part del mercat es va destinar a supermercat i la resta del mercat són parades. De fet, tenim 12 parades i un supermercat. De fet, el Mercat Sant Salvador va ser el primer mercat on es va instaurar aquest model de supermercat i mercat, que és un molt bon model, nosaltres considerem que és un model d'èxit, els paradistes també n'estan molt contents perquè al final la persona que ve a comprar pot trobar de tot, el producte fresc i el producte sec o productes d'higiene, etc. Per tant, pensem que és una molt bona fórmula. Bé, doncs nosaltres estem aquí fa 40 anys, des del principi. Era un mercat tradicional, amb les paradetes, amb les persianes aquelles amunt i avall, sense el Mercadona, i llavors hem pogut anar veient com anava evolucionant el mercat. No té res a veure amb el que és ara. Vull dir, si mires enrere i mires les instal·lacions, no hi ha punt de comparació, evidentment, molt millor ara. Ara, també tinc que dir-te que quan van començar, encara que hi hagués molta gent, era més familiar. Tots érem com una gran família. Ara la cosa és, com a tothom, es va disgregant. I, de fet, dels que van començar quedem molt poquets. S'ha posat el Mercadona, això ha ajudat a que també tot sigui més fàcil, hi hagi més gent que pugui venir al mercat i pugui comprar el producte de proximitat, que és el que pots trobar a les nostres parades, i llavors complementar-ho amb el del Mercadona. Crec que en aquell moment era el més viable i m'imagino que és el més viable per tothom. Malauradament depenem bastant del trànsit del públic que ens pugui portar. Nosaltres tenim una qualitat i evidentment ells tenen una altra, però el trànsit de l'afluència de gent, de vegades un conjunt fa que de retruc ens beneficiem. A més, un dels exemples que és un mercat que funciona i que tant paradistes com ajuntaments, com clientela, n'estem contents, una prova és que passen 4.000 persones al dia. Per tant, és un mercat que es valora perquè hi trobes de tot. Aquí hi troba productes de proximitat, hi troba confiança, hi troba servei, troba que si té algun dubte ens ho pot preguntar i el podem assessorar. Doncs mira, si tu vols fer una barbacoa, doncs fes això, això i això. Tira cap aquí, no tiris cap aquí. Quanta gent sereu? Doncs anem fent preguntetes per posar-ho tot més fàcil. Una atenció particular, de cara a cara, que li pots enraonar d'una forma més planera, més propera. No és tan fred, en aquest sentit. Jo crec que quasi és una de les grans millores, a part de la qualitat del gènere, que és el ser més artesà i no mou tanta quantitat de gènere ni tantes mans entremig. I a més, clar, el fet que tenim un producte de proximitat, per exemple, els xais, són els xais que trobem per Olèrdola, o al Mercat de la Carn tenim els xais, són els que trobem per Sant Pau, per tant, que més de proximitat que això, Els productes de proximitat, evidentment, suposen una dinamització econòmica pel territori, però a més tenen tot l'afegit que si és, per exemple, fruita i verdura, és un producte que ha estat collit en el seu punt de maduració, que no haurà hagut de creuar mig planeta per arribar fins aquí, ni haurà hagut de contaminar, etc. Per tant, té tots aquests avantatges de sostenibilitat i de salut. Moltes vegades no sabem per què els èxits o els no èxits d'algunes coses, d'alguns comerços. Tenim zones de comerç a Vilafranca que arquitectònicament haurien de ser
zones on tothom s'hi volgués posar i en canvi són zones fredes. I els mercats també. Jo crec que és molt important aquí tenir un gran operador i tenir l'operador aquest que és Mercadona, no? Ja dona molta vida, i després és estar en un lloc i en un barri on la gent va molt al mercat i hi havia aquestes dinàmiques i aquests hàbits, i després el producte i les parades, i el producte és important. Ja han sabut modernitzar-se i les parades estan totes plenes i moltes vegades les inèrcies són aquestes. Quan es comencen a buidar parades, el mercat comença la seva decadència. Aquest, doncs, com veieu, té molta vida. És superimportant per humanitzar l'acte de comprar. A mi m'encanta poder comprar i tenir la persona de cada dia que ja sap el que jo vull, que tinc el producte fresc. Per mi els somriures també, no? Que l'acte d'anar a comprar és una cosa social i és una cosa cultural. No és una cosa sistemàtica i matemàtica que vas, compres i no te n'enteres ni de qui t'ha passat el producte, no? Jo crec que el mercat humanitza molt aquest acte social. Home, jo crec que els mercats són importantíssims des del punt de vista de ciutat, de vida, de la vida de la ciutat, no? Del socialitzar a la gent, del producte, que això ja és la salut, no? El producte de qualitat, des del medi ambient, el producte de proximitat. Els mercats són importantíssims de totes les vessants. Fan ciutat, fan societat, fan convivència, fan salut, fan medi ambient. O sigui, és importantíssim. És el cor de la ciutat. Hi havia una sèrie que era el cor de la ciutat, que era el mercat, i jo crec que el mercat és el cor de la ciutat. Els mercats i el comerç, però els mercats del dia a dia i el producte de qualitat són importantíssims per a una ciutat. Si tenim aquelles paelles que se'ns enganxa tot, aquí ens anirà estupendo. Aquesta que és ideal per fer truites, però no se m'enganxarà res, no anirà tan bé. I us diré el per què. Aquí, si comencem a fer la botifarra, se'ns enganxa la botifarra, queda la base ben torradeta. Avui és el darrer acte del 40è aniversari del Mercat Sant Salvador i avui hem fet 2 sessions de cuina de mercat. Llavors, són 2 sessions que es fan amb el xef Cintet, també xef penedesenc, i dinamitzat també per Caram Caram. Llavors, diguéssim que la gràcia d'avui, o el repte una mica d'avui, era que el Cintet havia d'elaborar diferents receptes fent servir productes de totes les parades del mercat. I per altra banda, com que és una ocasió especial, des de Caram Caram ens expliquen una mica la història de cada parada, secrets dels productes, dels paradistes, etc. Una mica tota l'essència del mercat. Però quan la Montse em va explicar una mica com va néixer Carns Masó, em va dir tot això ve dels meus besavis que anaven al porta a porta amb un cap venent xai, perquè en aquell moment la seva família tenia un petit corral. Sí, hi ha una associació de paradistes que treballa d'una manera molt conjunta amb la responsable de mercats de l'Ajuntament de Vilafranca. Per tant, treballem molt conjuntament. I és en aquest sentit que també totes les activitats i moltes estratègies de descomptes o de comerços o de campanyes es dissenyen conjuntament i, a més, ara mateix aquesta celebració d'aquest aniversari, tots els actes també s'han organitzat de manera conjunta. Cintet, de fet, ell és un xef d'aquí de penedesenc, de fet viu a Vilafranca i a més també treballa per Casa Ametller. Aleshores ell s'ha fet molt popular a les xarxes i es caracteritza això per fer, presentar receptes, sobretot receptes tradicionals, productes de tota la vida, però amb un caràcter fresc. Ben fort. Ara, repeteixo, deixaríem que fes xup-xup amb aquesta aigua, però no ho farem. Canelo. Ho deixo aquí 5 minutets i ho colaré. Avui hem fet 3 receptetes, tots amb els productes aquí al mercat. Hem fet un timbal de bacallà, hem fet una pasta amb salsa romescada i hem acabat amb un xai amb salsa de gambes. Alguns ja em coneixen i em segueixen i sempre fa carinyo que et vinguin, que es demanin alguna foto. Aquestes coses m'encanten. Doncs ja el tenia tot venut. Esperem poder gaudir d'aquest mercat durant molts anys, perquè al final és una mica el que hem anat comentant aquests dies amb els actes i una mica les conclusions de l'acte de l'altre dia de l'Enllaça't, no? Que la gent ve al mercat pel producte fresc, per fer petar la xerradeta, perquè és de proximitat, per la qualitat del producte, per tant al final és el que volem conservar i al final també és el millor pel nostre planeta i pel territori. Vale? Ho colaríem i amb una cullera, un cullerot o una castella que tingueu. Tindrà aquest color.
També ho he tornat dins la paella i ho he deixat cuinar una miqueta perquè agafi consistència. Vale?